Bé, doncs, bona tarda, gràcies per la vostra presència. Som aquí per explicar la part més política del fet. Com tots sabeu, Fiscalia ha arxivat unes indagacions sobre la meva persona en relació a uns suposats fets que un ciutadà propietari d'una empresa artística de Barcelona denunciava a través d'una carta dirigida a l'alcalde. No estem aquí per celebrar l'arxivament, perquè tenim la mateixa tranquil·litat, almenys jo, del primer dia. No hi ha res a celebrar perquè no hi havia res a preocupar, i és així. I en aquest sentit, vull en primer lloc agrair aquest suport i aquesta confiança al 100% des del primer moment, tant del meu grup municipal com de l'agrupació local com del Partit Socialista de Catalunya a nivell nacional. I també fer-ho extensiu a diferents persones vinculades a aquest consistori, treballadors i polítics. Aquest arxivament, per mi, no és motiu, com he dit, de cap alegria, doncs és tornar a posar les coses al seu lloc després d'un intent fallit d'una de les pitjors accions que es poden produir en política. Aquesta roda de premsa vol donar a conèixer a la ciutadania les males arts del govern de la ciutat i del seu alcalde al capdavant. Males arts per intentar tapar altres processos oberts d'altres regidors o regidores. I tots sabem de què parlem. Per tal d'iniciar un relat d'aquest nefast muntatge polític i difamatori, ens situarem al ple del mes d'abril de l'any passat, on, per sorpresa, el mateix alcalde fa unes insinuacions greus sobre la meva gestió al capdavant de Cultura i ho fa arrel d'una pregunta que jo mateix li formulo a la regidora senyora Boladeres. Quan demanem explicacions sobre aquesta greu acusació avalada de Jordi Ballart, ens trobem el mateix dia un correu enviat el mateix dia del ple a primera hora del matí pel coordinador general, senyor Colàs, un correu que no hem tingut temps d'obrir, doncs estem en plena sessió plenària, en el que de forma confidencial ens informa a tots els regidors que l'alcalde ha signat un decret per ordenar una investigació sobre aquest cas. A petició pròpia, davant el coordinador general de poder tenir accés total per tal d'iniciar una possible defensa, aquest mateix reitera el caràcter confidencial absoluta del tema i em diu literalment que el meu accés al decret és el simple com a regidor. Doncs si jo no fos regidor, no tindria per què tenir accés a aquesta informació i no tindria per què saber que això s'ha obert. Nosaltres, crèduls totalment, mantenim aquesta confidencialitat. D'alguna manera també ho fem perquè ha estat pregada, en aquest sentit, pel coordinador general de l'Ajuntament de Terrassa. I deixem treballar els serveis jurídics amb tranquil·litat. Aquesta carta, la del MAC, en la qual l'autor acaba demanant feina a l'Ajuntament, denuncia suposats tractes de favor per la meva part a un familiar i el que és més greu, m'acusa de prevaricació i possible corruptela. Però es veu que tot és un assumpte intern al qual no podem ni donar publicitat ni actuar en previsió dels fets. I així obeïm. L'alcalde diu que també porta el tema a Fiscalia. Hem de dir que a hores d'ara encara no sabem quina és l'opinió dels serveis jurídics d'aquest Ajuntament d'aquesta investigació que fa un any que està sobre la taula i que Fiscalia ja ha avançat amb tota la mateixa documentació i ha decidit. La carta del MAC és de data 6 d'abril de 2021 i en la mateixa el senyor Martín diu que no treballa a la ciutat de Terrassa perquè jo sóc el regidor de Cultura quan en realitat ho vaig deixar de ser el juny de 2019. És a dir, aquesta carta arriba fent una queixa el 2021 dient que no treballa a Terrassa. Quan jo fa 2 anys que no sóc regidor de Cultura i no treballa, però quan jo era regidor de Cultura aquest senyor treballava. El decret de l'alcalde ordena una investigació des del 2007 al 2019.
Aquí l'alcalde vol ignorar que durant el 2015 i el 2017 i gran part d'aquest 2017 la regidoria de Cultura és delegada a una altra persona i que un servidor no té firma delegada ni la gestió de cultura per aquests tràmits fins al 2011. O sigui, el 2007, jo quan entro de regidor no tinc cap mena d'intervenció. I entre el període 2015-2017 tampoc. En canvi, ell ordena la investigació del 2007 al 2019. L'empresa GAC treballa per aquest Ajuntament molt abans, anys abans, de que jo entrés com a regidor de Cultura. I ho continua fent ara que no tinc cap potestat. I no treballa només pels serveis de cultura, sinó per altres serveis d'aquest Ajuntament. Una empresa habitual, doncs, subministradora d'aquesta corporació. El decret de l'alcalde, doncs, ordena aquesta investigació i Ballart és coneixedor de tot això. De fet, de les primeres coses que vaig preguntar quan vaig entrar de regidor va ser aquesta. Jo tinc un parent, nebot, que treballa, té una empresa que dona servei a l'Ajuntament de Terrassa. Si ha d'haver-hi algun problema, m'ho dieu, i abans jo plego com a regidor. Tècnicament se'm va respondre que no hi havia cap problema, doncs la llei de contractació pública deixa ben clar quins són els paràmetres. Així, d'aquesta manera, tot es va fer en ordre, legal i adequadament, com s'ha demostrat. I Ballart, com a responsable en diferents facetes que ha tingut, doncs és el regidor més antic d'aquest Ajuntament, estava al corrent de tot. Ballart també vincula l'entitat xarxa, quan ningú denuncia xarxa. La pregunta és per què l'alcalde ordena investigar les subvencions a xarxa i no a d'altres entitats? El denunciant en cap moment ho diu. I totes les subvencions en aquest Ajuntament, com no podria ser d'altra manera, almenys fins que nosaltres hi érem, han estat de concurrència pública. Les subvencions són de concurrència pública, s'hi pot presentar tothom. Tots els contractes s'han produït amb la forma legal del moment sota l'empar de la llei de contractació pública, sent tots contractes menors i artístics. Això només no s'ha fet amb l'empresa GAC, sinó amb totes les empreses que ha contractat aquest Ajuntament des dels diferents serveis, incloent Plusarts, que és l'empresa del senyor Sergio Martín. Paral·lelament, es veu que en aquests dies algú de forma apresurada denuncia el fet a l'Oficina Antifrau de Catalunya. Faré un parèntesi. Fins aquí no cal dir doncs, que l'alcalde actua de part i no es posa en aquest moment en contacte ni amb cap persona del nostre grup municipal ni sobre la persona afectada. I a aquestes alçades, aquesta actitud de silenci poc valenta ja no ens sorprèn, però tampoc ho fa ningú del govern. A hores d'ara, sobre aquest tema, ningú ens ha dirigit una paraula. Tot ha vingut, i més endavant us explicaré, per allò que nosaltres reiteradament i per escrit hem anat preguntant. Doncs bé, deia que algú de forma anònima havia denunciat també aquest tema a l'Oficina Antifrau. En aquell moment que es fa això, potser s'espera una resposta d'antifrau o alguna reacció que pugui generar un titular al marge de tot l'explicat anteriorment. Al no produir-se i succeir tot el contrari, hem de dir que l'Oficina Antifrau de Catalunya arxiva aquest tema el 7 de maig de l'any passat, curiosament hores abans en què es produeix una filtració als mitjans de comunicació d'aquest decret de l'alcalde, el que parla de fiscalia. Ballart, doncs, ja té el titular que li trapa altres misèries i oculta el decret d'antifrau i filtra el seu. Es veu que hi havia fam de fer alguna cosa en aquest tema a qualsevol preu. També he de dir, i és una queixa que no m'agradaria dir,
és que un servidor tampoc és requerit per cap mitjà local per tal de contrastar aquesta notícia quan surt. Si en canvi ho fan altres mitjans forans. La tormenta és quasi perfecta. Us he parlat de que Antifrau arxiva això, justament, pràcticament, coincidint amb la filtració de l'alcalde, del seu decret, que porta a Fiscalia, el tema, etc. Doncs aquest grup municipal se n'assabenta d'aquest arxivament d'Antifrau per les preguntes que periòdicament i per escrit fem al govern sobre aquest tema i d'altres. I clar, llavors sí, no tenen més remei que facilitar-nos la documentació. Un cop coneixedors d'aquest arxivament per part de l'Oficina Antifrau, faig una intervenció al ple, amb totes les precaucions, denunciant l'ocultació d'informació per part de l'alcalde, així com de la filtració. Recordeu, s'havia dit que això era confidencial, que això era pecat, explicar-ho, etc. La resposta de l'alcalde, està gravada en el ple, diu que ell ha fet el que faria tothom. Ha rebut una denúncia d'un ciutadà i ha posat en mans de la Fiscalia i que ell jo no l'acusi de res. Doncs sí, senyor Ballart, l'acuso de males arts. Vosaltres sabeu, i ho dic de primera mà, he tingut l'honor amb dos alcaldes, l'altre no tant, d'estar molt al costat d'ells, senyor Vega, senyor Pere Navarro, i puc dir que de cartes de ciutadans i ciutadanes molt més fortes que aquesta, denunciant actituds suposades de regidors i regidores, se'n reben moltes. Normalment, el que es fa en aquest cas és primer parlar amb la persona interessada. Escolta, hem rebut això. A mi això no ha passat, ja us ho he dit. Després, evidentment, es demostra, es fa una petita investigació interna i si tot està en ordre, doncs no es fa res. Si no ha passat mai, però si no estigués en ordre, l'Ajuntament seria el primer que ho traslladaria a on ho hagués de traslladar. Però es convida també al denunciant a fer-ho personalment. En aquest cas no. En aquest cas tenim un alcalde que actua de part. Ell mateix s'autoinvestiga en el seu propi ajuntament i li diu a la Fiscalia que quan tingui la documentació l'enviarà. Perquè té una carta d'un senyor. Clar, una carta que diu que jo m'embutxaco diners, és molt fàcil que la Fiscalia no la foti en un calaix. Mireu la diferència del que és actuar correctament d'un alcalde de tots, perquè un alcalde és de tots d'una corporació de 27 regidors. Jo en aquest tema no m'he gastat ni 5 euros, ni un euro, amb cap advocat. Perquè, ja us dic, no valia la pena perquè no hi havia res. Però donat el cas, qui s'havia de fer càrrec de tota aquesta investigació era la pròpia corporació. La corporació aquí, evidentment, ha actuat de part directament, posant en dubte l'honorabilitat, en aquest cas, de la meva persona. Val a dir també que aquest grup ha demanat per totes les formes possibles i de manera reiterada, i ho ha demanat a l'alcalde, que iniciés una investigació per esbrinar qui va filtrar als mitjans de comunicació aquesta notícia sobre el cas que el coordinador general deia que era del tot confidencial. Finalment, ens va arribar la resposta, no donada per l'alcalde, sinó pel coordinador general, i la resposta venia a dir que no ho saben i que tot un ajuntament com el de Terrassa se sent impotent per averiguar aquest tipus de malifetes. Així acaba el tema. Bé, davant de tot això, i després de l'arxivament del tema, només cal denunciar això, aquestes males arts d'un alcalde per tapar altres casos oberts. Segurament, i no ho descartem, encara podríem assistir a algun altre episodi calumniós maniobrat des de l'instint protector d'un alcalde o d'un regidor. També cal lamentar el paper còmplice d'Esquerra Republicana de Catalunya en aquest afer. Aquest tipus de política bruta, de baixesa, on s'afecta a terceres persones posant en dubte els seus valors a persones i empreses, esperem que sigui un únic episodi i que no es torni a produir a la nostra ciutat. I ja per acabar, he de dir que a mi personalment, el Jordi Ballart i Pastor, no és ningú per donar-me lliçons ni d'ètica ni de nepotisme. El 2015
Jordi Ballart i Pastor, ens va fer signar als regidors d'aquell moment i regidores un document en obert davant públic en un acte electoral a la plaça Lluís Companys, Lluís Companys, ho dic bé, on renunciàvem sota signatura i DNI a cobrar tot tipus de dietes, mentre exercíem el nostre càrrec de regidor-regidora. Un servidor, en aquell moment, va renunciar a cobrar les dietes del Consell Comarcal com a conseller que era. Jordi Ballart, en canvi, va cobrar més de 50.000 euros en dietes de la Diputació. Ho va fer impunament. Legal, sí, però una immensa falta de paraula i respecte envers els seus companys regidors i regidores. Nepotisme. No cal dir que la seva parella actual està designada com a assessor a la Diputació, per no situar situacions familiars passades. Gràcies per escoltar-nos i bona màgia a tothom. I si pot ser blanca, millor.